Vacarisses al dia amb Pep Tormos i Pol Prats. Què tal? Com esteu? Benvinguts al Vacarisses al dia d'aquest dimarts 23 de juny del 2026. Pol Prats, bon dia. Bon dia, Pep Tormos. D'aquí una estona repassem la previsió del temps de la mà del Dani Ramírez. Abans fes-nos 5 cèntims. La setmana ve marcada encara per la calor i sense pluja. Abans d'això, introduïm el programa d'avui. Farem un repàs a l'actualitat de Vacarisses que passa per les restriccions durant la Revetlla de Sant Joan, que són de màxims, no es podrà llançar cap tipus de pirotècnia. De seguida ho repassem amb l'alcalde Toni Massana i amb el voluntari de l'ADF, Maria Massana. Avui també sabrem com es viurà a Vacarisses l'eclipsi solar del 12 d'agost. Falta un mes i mig per aquest episodi astronòmic històric. En parlarem amb el director de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, Ignasi Ribas. I també tindrem temps per parlar del casal d'estiu o del PAC Jove, que aquest estiu faran desenes d'infants i adolescents de Vacarisses. I rematarem el programa d'avui fent un cop d'ull d'agenda per aquesta setmana. Benvinguts i benvingudes, esteu escoltant Vacarisses al dia. 107.3, Vacarisses Ràdio. L'informatiu. Vacarisses es prepara per una revetlla de Sant Joan que serà inèdita. Està prohibit llançar qualsevol tipus de pirotècnia. Altres anys s'havia apostat per habilitar algunes zones del municipi per llançar petards, però aquest any, arran de l'alt perill d'incendi, la restricció és màxima. Per actualitzar la situació tenim en línia l'alcalde de Vacarisses, Toni Massana. Bon dia. Bon dia. Situació excepcional, decisió excepcional? Exactament, vull dir, no ens en queda una altra, vull dir, fins al final doncs, hem intentat això, que es pogués fer ni que fos, per exemple, la foguera, doncs, que fos simbòlica o mantenir aquests punts per tirar petards, però les restriccions són total i, per tant, amb l'entorn que estem, doncs, no ens les volem jugar i s'ha fet una prohibició total d'això, ja et dic, de pirotècnia i també de fogueres i els coets que ja estaven sempre prohibits. Això és una decisió que es pren arran també de les indicacions que arriben des del Departament, des de les autoritats de la Generalitat? Sí. Per exemple, nosaltres per fer la foguera demanem una autorització, en aquest cas en els rurals, no? Avui ens ha arribat ens diuen que no podem fer ni la foguera ni que sigui simbòlica, diguéssim. Per tant, no em queda un altre que prohibir-ho tot. També a casa, als patis particulars? Sí, és a tot arreu. No es poden tirar petards. Evidentment, això és molt difícil de controlar, però en teoria la restricció és total a tot arreu. Per tant, es prohibeix qualsevol tipus de pirotècnia a tot arreu, a tot el municipi. Això vol dir que aquesta tarda, aquest vespre, aquesta nit i matinada hi haurà patrullatges de la policia local vigilant? Sí, la policia, nosaltres el que fem és triplicar els agents que hi haurà al carrer, també amb el suport de Protecció Civil i també amb el suport de l'ADF, no? I el que volem, doncs, fer arribar el missatge aquest a la gent, que és un any excepcional i que entre tots, doncs, això, que tinguem clar que a l'entorn on vivim i que un petit descuit doncs, pot ser tràgic. Es preveuen sancions en cas que la policia detecti que hi ha persones que estan llançant petards o pirotècnia? Sí, la policia evidentment sap que si, primer de tot, moltes vegades, que ja es havia fet l'any passat, si hi havia gent que estava tirant petards a zones on no tocava, se'ls hi podia decomissar, doncs, en aquest cas, les bosses de petards i tot això, i aquest any, doncs, evidentment, sancionar-los. I a l'última, confien en la col·laboració ciutadana? Sí, evidentment. Toni Massana, alcalde de Vacarisses, sort de cara a aquesta revetlla de Sant Joan aquesta nit. Molt bé, sort a tots. Moltes gràcies. I també afegim una veu autoritzada en un dia com avui, el Maria Massana, voluntari de l'ADF a Vacarisses. Maria, bon dia. Hola, bon dia. Per deixar-ho clar, aquest any què es pot fer durant la revetlla de Sant Joan a Vacarisses? Pirotècnia, res? Pirotècnia, 0, fogueres, 0. Per què s'ha pres aquesta decisió? Aviam, és una decisió que ha pres la Generalitat degut doncs, a la situació que tenim als boscos. Els boscos estan estressats, a més no poder, no estan hidrats,
i clar, el problema és que qualsevol guspira doncs, pot engendrar un incendi i tal com tenim la situació doncs, i l'ambient que hi ha, doncs, la millor solució és dir, prohibim la tirada de petards i també l'encesa de fogueres. L'any passat o altres anys s'havien habilitat alguns espais, com per exemple la pista municipal, la pista de Can Serra, on en aquests espais es permetia certa pirotècnia. Per què aquest any s'ha decidit ser encara més restrictiu i fins i tot anar més enllà i no permetre llançar pirotècnia en aquests dos espais habilitats? Bueno, en principi aquí aquest any teníem habilitat el que és, com dius, ben dit, a Can Serra, la pista poliesportiva, i teníem també Torreblanca 2. Evidentment, cap dels tres llocs estan a més de 500 metres del bosc. Sí que hem sigut permissius, l'Ajuntament ha sigut permissiu doncs, cada any de poder permetre que es tiressin petards, però la gent no fa cas de que els coets i el material pirotècnic que sigui que es puguin enlairar doncs no se'n poden tirar i n'ha fet un ús desproporcionat. Poder ara ha sigut el moment, amb la situació que ens trobem, per restringir-ho tot. D'aquesta manera aprendrem que quan una cosa està prohibida, perquè clar, ens donen el dit i ens agafem la mà. Sí que era un perill constant, però nosaltres precisament els de l'ADF que no han parat de voltar per les urbanitzacions i als voltants del bosc, doncs gent tirant a 2 metres del bosc tirant petards. Això s'ha de comprendre que viure a Vacarisses és viure en un entorn privilegiat i ho hem de mantenir-ho entre tots. Per tant, estem parlant d'una situació inèdita, no? Que no es pugui llançar cap tipus de pirotècnia aquí a Vacarisses durant la Rebella de Sant Joan? Sí, però no som l'únic municipi. Tenim el municipi de Rellinars a tocar amb nosaltres, que fa molts anys que no fa ni foguera ni permet qualsevol tipus de petards ni pirotècnia, res de res, o sigui, pirotècnia zero, i aquí haurem d'arribar a tindre una pirotècnia zero. Abans ho comentava, en quina situació estan ara mateix els boscos de Vacarisses? Els boscos de Vacarisses, com tots els que tenim a la comarca i gran part de Catalunya, estan deshidratats, vull dir, han passat una calorada immensa. Sí que va tindre unes pluges on es van hidratar i tal, però ara aquestes calors que ens han arribat tan sobtades els ha deixat amb un estat molt feble, un estat tan feble que ara una simultaneïtat d'incendis o un petit incendi pot desenvolupar un gran incendi forestal. Clar, ha estat un hivern molt plujós, però la primavera, sorprenentment, no ha caigut pràcticament aigua, i aquí s'hi suma aquesta onada de calor dels últims dies, que suposo que no ajuda, no? No, és evident. Teníem els boscos que estaven ben hidratats i tal, la sequera aquesta que hem tingut ha sigut massa forta, i ara ens ha arribat aquesta entrada de sud, que el que és acabat de rematar doncs, el que teníem. I clar, evidentment, les autoritats el que han pres ha sigut aquesta decisió. Què volem? Disfrutar o lamentar-nos dels incendis? Pues, evidentment, ara toca preservar els boscos. Quin és el dispositiu de l'ADF pel dia d'avui? Bueno, nosaltres començarem aquesta tarda, a mitja tarda, doncs ja començant a passar per les urbanitzacions. Si hi ha algú doncs, que tira petards, la nostra tasca serà informar i, evidentment, prolongarem aquesta vigilància preventiva fins a les 3 o les 4 de la matinada, quan ja considerem en policia local doncs, que ja no s'estan tirant petards o que tota la cosa està tot tranquil·la, doncs nosaltres també en retirarem. És un dispositiu més o menys similar al dels últims anys, o pel fet que estiguem en plena onada de calor s'incrementa o és diferent? Bueno, tractant-se de l'ADF, que som tots voluntaris, és la disponibilitat que té la gent. Aquest any serem entre 8 i 10 voluntaris, altres anys hem sigut millor 12, altres hem sigut 8, depèn, vull dir, això va a la disponibilitat que té la gent. Confien en la col·laboració ciutadana, en la comprensió també de la ciutadania? Hi ha gent que sí, hi ha gent que no. Principalment els que ho entenen que això s'ha de minimitzar són els que tenen animals o tenen algun familiar doncs, que pugui tindre alguna malaltia o alguna patologia doncs, que el soroll doncs, els hi va malament, els hi va en contra. És habitual que els dies previs a la Rebella de Sant Joan ja hi hagi gent que potser llenci algun petard. No sé si aquests dies previs la ciutadania ja ha anat fent cas a les indicacions o no? Bueno, la gent és molt relativa. Sí que et puc dir-te que aquest matí una companya nostra de l'ADF ens ha comunicat pel WhatsApp que en 28 anys que fa que viu a Vacarisses aquest any encara no ha sentit un petard a prop de casa seva. O sigui, això és una bona senyal perquè la gent s'està conscienciant. No voldrà dir que millor en una altra urbanització doncs, hi hagi aquella persona que li va bé tirar, però sí que no se'n senten. Aquest any podem dir, tot i que aquí en el municipi només està permès la Rebella de Sant Joan i de Sant Pere, com dius tu, dies abans sempre se'n sentien, aquest any de moment no se'n senten. Doncs ho seguirem aquesta nit a Rebella de Sant Joan amb aquest dispositiu especial de l'ADF Vacarisses. Maria Massana, voluntari de l'ADF, gràcies un cop més. Moltes gràcies a vosaltres. I coincidint amb l'onada de calor, aquest cap de setmana ja ha obert la piscina municipal. La instal·lació no tancarà
fins al 6 de setembre i arran de les altes temperatures, l'Ajuntament ha donat accés gratuït aquest dilluns i dimarts als col·lectius vulnerables. Això són persones menors de 16 anys i majors de 65, persones amb un grau de discapacitat reconegut del 33% o més i dones embarassades. En el cas dels menors de 14 hauran d'accedir a la piscina acompanyats d'un adult que sí que haurà de pagar l'entrada si no pertany a un d'aquests col·lectius vulnerables que dèiem. En tots els casos caldrà acreditar que s'és veí de Vacarisses a través del DNI o l'empadronament. Ja fa anys que la piscina és gratuïta per a aquestes persones en episodis de calor com aquests. Ho explicava el regidor d'Obres i Serveis, Pere Casas, aquí al Vacarisses al dia. Això sí, nosaltres ja vam començar-ho a fer ja fa uns quants anys i en el cas d'onades de calor, doncs sí, és una cosa recomanada, en aquest cas, doncs, l'accés a persones amb vulnerabilitat, doncs, està dintre dels serveis que podem oferir, en aquest cas, doncs, perquè sigui l'entrada gratuïta, tot i que, evidentment, està limitat per l'aforament. La previsió és el dia 6 de setembre, diumenge 6 de setembre, tot i que, evidentment, si sigués una onada de calor i hi haguessin temperatures molt altes, etc., doncs també ens plantejaríem el fet d'allargar-ho un dia més. Però d'inici és el diumenge 6 de setembre, que a més a l'inici de curs ja serà el 7 de setembre, que llavors, evidentment, doncs, també l'afluència baixa molt. La piscina municipal obrirà cada dia de 10 del matí a 8 del vespre, a excepció dels dimecres juliol, que l'obertura serà a les 11. Això pel que fa a la piscina municipal, però també hi ha molts veïns que tenen piscina a casa i en aquest sentit l'Ajuntament recorda que la normativa municipal prohibeix expressament omplir les piscines particulars amb aigua de boca. La prohibició afecta totes les piscines i basses de més de 4 metres cúbics, això són 4.000 litres d'aigua. Per fer-nos una idea, és l'aigua que hi cabria en una piscina petita, per exemple, de 2 metres d'ample per 2 metres de llarg i 1 metre de fondària. Tot el que sigui més gran no es pot omplir, com dèiem, amb l'aigua de l'aixeta. En canvi, les piscines que ja són plenes sí que es poden reomplir o mantenir fent servir l'aigua de boca. Incomplir aquesta normativa pot suposar multes de 750 euros per les infraccions lleus, de 1.500 euros per les greus i de 3.000 euros per les infraccions molt greus. Per cert que l'onada de calor també ha provocat canvis en el mercat municipal, que ha hagut de canviar la ubicació. En lloc de fer-se a la plaça de la Dona, com cada dimarts, el mercat s'ha desplaçat avui a dins la fàbrica. A més, s'han regalat 100 barrets de palla a les primeres 100 persones que han fet alguna compra i s'ha fet el sorteig d'una coca de Sant Joan. En el mercat setmanal hi ha parades de fruita i verdura, de pollastres a l'ast, però també s'hi poden trobar vins, vermuts, xurros, embotits o bijuteria. Vacarisses al dia. Després de 2 setmanes de nervis, els estudiants de segon de batxillerat ja tenen les notes de la selectivitat. Les han rebut aquest mateix dimarts, 15 dies després de fer les proves d'accés a la universitat. Pel que fa a l'Institut de Vacarisses, s'hi van presentar una vintena d'estudiants i només un grapat van preferir no fer els exàmens i optar per altres vies com els cicles formatius. Vacarisses al dia. Vacarisses celebra aquesta setmana el Dia Internacional per l'Alliberament LGTBIQ+. S'organitzen diversos actes i activitats aquest dijous i divendres. Dijous a les 5 de la tarda hi ha prevista una acció de pintar els bancs amb tots els colors de l'Arc de Sant Martí. A 5:15 es projectarà al Casal de la Gent Gran el documental Petjades Invisibles i hi haurà una xerrada sobre la memòria històrica del col·lectiu. I a 11:15 de la nit a la plaça Joan Baià, Sex Education Film Festival, i ja divendres a les 12 hi haurà la lectura del manifest davant de l'Ajuntament, a les 12 del migdia, i ja a la tarda, a les 8 del vespre, al Punt de Vol, vespretge amb DJ Fast Loop, i a partir de les 10, show de drags amb Ibi Drag i Alma Afrodita, entre d'altres. I últims dies per visitar 2 exposicions al municipi. Fins divendres es pot veure a la Fàbrica la mostra Dona i Justícia i fins dissabte hi ha temps per visitar l'exposició Naturart a la Biblioteca El Castell. La primera, Dona i Justícia, és una mostra que reflexiona sobre el paper de les dones al llarg de la història contemporània, passant pel franquisme i fins a l'actualitat. L'ha fet l'Arxiu Comarcal i estarà, com dèiem, fins divendres al vestíbul de la Fàbrica. I la segona, Naturart, és una mostra que ha fet el grup de pintura de l'Associació Cultura i Lleure de Vacarisses. En aquest cas es pot veure fins dissabte a diferents espais de la biblioteca. I com cada any per aquestes dates, el Cor de Vacarisses ja ho té tot a punt pel seu concert de final de curs. Serà aquest diumenge a l'Església de Sant Pere, al nucli urbà. Començarà a les 7 del vespre. Al concert també hi participarà l'Orfeó Atlàntida, una coral de Barcelona amb qui el Cor de Vacarisses ja ha col·laborat en el passat. Com sempre, el concert serà amb entrada gratuïta, però amb taquilla inversa. Per tant, qui ho vulgui podrà pagar un preu simbòlic al final de l'actuació.
Per cert que aquest cap de setmana passat gairebé 300 persones han assistit a l'estrena de Gente Bien, és l'obra de teatre que el grup de teatre jove ha presentat al Casal de Cultura. L'estrena dissabte va ser tot un èxit d'assistència amb la platea de la sala Antolina Boada i Ferrer pràcticament plena del tot, i diumenge, segona funció, també amb una molt bona entrada. Gente Bien és una comèdia satírica de Santiago Rossinyol i és l'obra que hem treballat durant un any al grup dels sèniors d'aquesta entitat, del grup de teatre jove, amb la direcció del Jan Prats i música d'Alba Bioque. L'entrevista del dia. Com cada any per aquestes dates hi ha desenes d'infants i adolescents de Vacarisses que esperen amb moltes ganes l'inici dels casals d'estiu o del PAC Jove. Com cada estiu l'Ajuntament ofereix diverses activitats i per repassar-les ens acompanyen un any més la tècnica d'educació i la tècnica de joventut i infància, la Mireia Planes i l'Imma Izquierdo. Bon dia a totes dues. Bon dia. Bon dia. Començo per tu, Mireia, perquè dijous, 25 de juny, ja comencen els casals d'estiu pels alumnes d'I3 a 5è de primària. Fes-nos 5 cèntims, com seran els casals aquest any? Doncs seran uns casals molt divertits que continuaran en la línia de l'any passat, de fer activitats que promouen el coneixement i la protecció del medi natural, no? Perquè els nostres infants doncs, puguin, sobretot que primer hem de conèixer per poder respectar, i llavors totes les activitats giraran entorn d'aquest eix d'animació. Aquest any manteniu aquesta aposta, no? pel que seria aquest coneixement del medi. Ara ho deies, no? Que és important que coneguin el medi, però per què és important que coneguem el nostre entorn? Perquè quan coneixes, estimes, no? I llavors quan estimes, protegeixes, vale? I és la nostra idea. Més enllà d'això, quina és la principal novetat, si és que n'hi ha alguna aquest any dels casals d'estiu? De sortida sí que fem 2 sortides molt xules, que són una a la Fundació Mona, que és un centre de recuperació de primats, i també fem una altra que l'any passat es va fer, però cap al final dels casals, i va haver alguns infants que es van quedar sense poder anar, i va estar molt ben valorada, que és la visita al CRAC, el Centre de Recuperació d'Amfibis i Reptils, val? I esperem que són les 2 excursions estrella, i a més hem hagut de fer un canvi, perquè fins ara fèiem la nit de casals, però per unes directrius noves del que és la Conselleria de Joventut, no ho podem fer a l'escola, no podem dormir per un tema de seguretat, no és un espai habilitat per dormir, sinó que és un centre docent, però ens hem reinventat i farem la nit d'un sopar a la fresca, que també tindrà una gincana. Per tant, de moment aquest canvi, no? Desapareix aquesta nit de casals, però apareix, diguem, aquest sopar a la fresca. Aquest any també manteniu l'aposta per l'anglès, sobretot a les tardes. És un tema que interessa, que preocupa a les famílies? Creiem que sí, que penso que tots som molt conscients que el nivell d'anglès dels nostres infants és baix, i nosaltres d'aquesta manera ho volem potenciar. Llavors ens assegurem que tots els monitors i monitores que estan a la tarda tinguin uns coneixements d'anglès bàsics, i que les activitats, si fan cuina o fan manualitats, puguin ser dirigides en anglès. Ara de seguida també repassem les activitats del PAC Jove amb l'Imma, però us volia preguntar a totes dues, perquè aquests dies hem estat passant una onada de calor, han sigut dies de calor extrema, molt intensa a tot el país i també a Vacarisses. No sé una mica quin és el protocol a seguir o quines alternatives hi ha en dies de casal, en dies de PAC Jove, que hi hagi activitats a l'aire lliure i en què faci aquesta calor tan forta, tan extrema. Bé, nosaltres seguirem atents a les indicacions que es marquin en funció de com evolucioni l'onada de calor o com evolucioni les temperatures aquest juliol, i ens anirem adaptant a mesura que ens vagin arribant les informacions seguint els protocols que ja estan establerts amb aquest tipus de situacions. De fet, nosaltres moltes de les activitats són activitats que ja impliquen aigua i refrescar-se, i en el cas d'altres activitats que siguin més rutes o caminades, doncs en el cas que no es puguin fer buscarem una alternativa. I entenc que és el mateix, no? amb el tema de sortides al medi natural. Mireia, que ara explicaves totes aquestes sortides o excursions previstes en el cas del risc d'incendi forestals, no? Sí, nosaltres ja com a política ja farà un parell d'anys que, donades aquestes pujades de temperatura que no ens permetien anar al bosc o al final acabàvem patint per la calor, ja es fan un tipus d'activitats que es surt del municipi i es va ja a parts concrets on estàs segur que trobaràs aigua i les condicions d'ombra perquè els nanos puguin gaudir de la sortida. Vaig acabant amb tu també, Mireia, perquè no sé si aquest any si el tema de les places ha sigut com altres anys, que el casal, diguem-ne, que mor una mica d'èxit i no sé si queda alguna plaça disponible en aquest sentit. No,
No, un any Tenim més. 188 infants inscrits i va ser tancar les inscripcions i ja no vam poder agafar ningú més. No? És veritat que participa molta canalla, hi ha una necessitat per part de les famílies per conciliar durant aquest mes i exhaurim les places disponibles. Sí que intentem, és veritat, que totes aquelles persones que durant el període d'inscripció han fet la inscripció puguin tenir plaça. Clar, aquí s'obre un debat i és el que aquí a Vacarisses al dia hem tingut diverses vegades amb moltes persones del municipi, que és el del creixement de Vacarisses. Tot apunta que els propers anys el municipi continuarà rebent nous veïns i per tant, doncs, si tot va bé, hi haurà més infants, més adolescents que estaran interessats i més famílies, no? En els casals d'estiu i el PAC Jove. No és una mica en aquest sentit quin és el límit de Vacarisses per continuar creixent, per fer aquestes activitats d'estiu? El límit, jo crec que d'entrada el primer te'l donen els espais que tinguis, vale? I això el limita molt. Sí que és veritat que nosaltres des dels casals d'estiu contem amb una escola, amb 2 escoles, normalment es fa el Pau Casals, que és una escola que, clar, que permet encabir molts infants. I això ens dona cert marge i certa tranquil·litat. Però també és veritat que després les dificultats venen en l'encarregar els autocars que ens han de traslladar, en poder anar a la piscina i i que sigui en línies de seguretat, vull dir... De moment nosaltres ens hem mantingut estables a nivell d'inscripcions en comparació amb l'any passat. Vale? Aviam què vindrà. De moment aquest estiu seran 188, pràcticament 200 infants els que participaran al casal d'estiu a partir d'aquest dijous 25 de juny i ja a partir de dilluns que ve el PAC Jove arrencarà el dia 30 de juny. Vaig amb tu, Imma, no sé com van els preparatius del PAC Jove aquest any. El 29. El 29, disculpa, ho hem dit malament. Dilluns que ve el 29 de juny, ara sí. Sí. Pues res, molt bé, moltes ganes, seguint una miqueta amb la línia que portem fent els últims anys, que són activitats com molt canyeres, divertides i amb molta marxa per la gent d'aquestes edats, no? Els adolescents, que realment el que volen és gaudir d'aquestes activitats, no? Una mica d'adrenalina i que surtin una mica de la rutina. Doncs si et sembla, Imma, repassem quines són aquestes activitats que deies, no? Amb adrenalina, les activitats estrella d'aquest any del PAC Jove. Doncs mira, la primera setmana, la del 29 de juny, que comença en dilluns 29 de juny, ja marxem a una sortida amb un bosc vertical, amb tirolines, ponts de mico i escalada. Comencem forts. Sí, comencem forts. I llavors ja dijous marxem a una casa de colònies a Torrelles de Llobregat, que ja a la casa de colònies també hi haurà tot d'activitats relacionades amb la natura i remullades, etc. O sigui que la primera setmana ja tenim aquesta sortida i una pernoctació a Torrelles de Llobregat. La segona setmana marxem, així com activitats principals, marxem a la Illa Fantasia, també, parc aquàtic, tobogans, aigua, i el divendres fem una excursió als voltants, que una mica amb la idea també que comentava la Mireia, no? De coneixement de l'entorn, doncs farem una excursió al voltant de Vacarisses que acabarem de decidir a través de les assemblees setmanals que tenim amb els mateixos joves. T'aturo un moment aquí, Imma, què són aquestes assemblees? És a dir, els participants decideixen una mica exactament què volen fer en alguns moments? Sí, nosaltres cada dilluns fem un espai d'assemblea, que és que amb els nanos que estan inscrits aquella setmana mirem d'acabar de lligar algunes activitats que no estan del tot tancades. Evidentment tenim una base ja estructurada i tenim unes activitats contractades, però també deixem un marge perquè entenem que a aquestes edats ja és important que una mica ells també puguin aportar idees i llavors fer una mica a través de les opinions i de les propostes que fan acabar de lligar aquelles activitats que manquen. Doncs si vols seguim repassant aquestes activitats que ja ens plantem a la segona setmana, a la tercera. Tercera setmana de PAC Jove. Tercera setmana, que comença el dia 13 de juliol. Aquí ens n'anem el dimarts, marxem a fer una sortida a la platja, que hi haurà tot d'activitats aquàtiques de mar, que entre d'altres hi haurà padel surf, caiac, entre d'altres. I el dijous tornem a fer una pernoctació, que aquí sí que fem una ruta i marxem caminant fins al poble veí de Castellbell i el Vilar, on dormirem i tornarem a l'endemà cap aquí, cap a Vacarisses. Tot això sempre i quan, el que dèiem al principi, el tema del clima i de les temperatures ens ho permetin. Allà farem una cursa d'orientació, que també l'any passat la vam fer i va tenir molt èxit, els hi va agradar molt, i la farem a Castellbell. Molt bé. I ara sí, la quarta setmana del PAC Jove. Sí, i acabem la quarta setmana amb una sortida també pels voltants de Vacarisses, que l'acabarem de decidir amb el grup, i hi haurà la sortida final, que és divendres, al Tibidabo. Home, sortida estrella, aquesta sí, acabem per la porta gran. Sí. Comentar-vos que aquesta setmana, el dijous, farem
temàtica, que se li diu, que surt de l'horari habitual del que és el PAC Jove, que comença a les 7 del vespre i s'allargarà fins les 10, una mica amb la idea també perquè tots aquells joves que vulguin puguin empalmar amb el dijous a la fresca d'aquella setmana, que altres anys ja ha passat. No? Quan acaben a les 10 es despedeixen dels monitors i molts venen a participar del dijous a la fresca d'aquella setmana. Ara deia la Mireia que en el cas dels casals d'estiu doncs sí que s'han omplert totes les places, en el cas del PAC Jove aquest any també heu fet ple? Bueno, hem anat a màxim, sí. La veritat és que tenim 64 places per setmana i les hem omplert totes, exceptuant l'última que ens hem quedat a 60, però que també valorem que és un molt bon nombre. I bueno, doncs això, que estem a tope. Hi ha hagut una setmana, que és la segona, que s'ha tingut de fer sorteig perquè teníem més places que les que oferíem i aleshores malauradament hi ha hagut gent que s'ha tingut de quedar fora, però se'ls ha ofert plaça amb alguna de les altres setmanes. No sé si encara per última setmana, que deies que quedaven almenys 4 places disponibles respecte a l'oferta inicial, no sé si encara hi ha opció d'apuntar-s'hi o si directament ja queda tancat una mica el que seria el PAC Jove. No, vam tancar just el divendres, perquè hi havíem de tancar números per l'organització del mateix casal. Vull dir que fins divendres dia 19, a les 12 de la nit hi havia la possibilitat d'inscriure's. Ara ja està tancat. I ara preguntes per totes dues, com cada any, evidentment al PAC Jove es poden demanar diverses ajudes per poder pagar aquestes activitats i com sempre hi ha les ajudes que ofereix l'Ajuntament, no, Mireia? Sí, tant la regidoria de joventut com la d'educació ja fa unes línies de bonificacions que són doncs, pel segon germà, per si tens el carnet jove, famílies nombroses, monoparentals, si hi ha alguna discapacitat, però a més s'hi suma l'antic programa Temps per Cures, que ara es diu Corresponsables, que el que vol afavorir és la conciliació de la vida familiar i laboral, sobretot destinat a aquelles famílies, aquelles persones que es fan càrrec de les cures, no? Una mica per donar-los valor. I llavors a partir d'aquí, només per les persones empadronades al municipi s'hi sumen altres ajuts en la mateixa línia. Per tots els nens tenen 10 euros de descompte per setmana i després s'afegeix un altre 15% per nombrosa, monoparental i discapacitat. Per tant, tindríem aquestes ajudes del municipi, les que ara explicaves, i també aquest programa Corresponsables, aquestes ajudes del govern espanyol del Ministeri d'Igualtat. Abans de marxar també us volia preguntar sobre un tema que aquest any ha anat agafant volada, és un tema que evidentment els últims anys s'han anat parlant a les escoles i als instituts i segur que ho heu viscut també vosaltres, igual que ho hem viscut tots plegats, que és el tema de la intel·ligència artificial. Cada cop els infants i els adolescents ho fan servir més, fan servir també més el telèfon mòbil i cada cop més a les escoles estan intentant deixar aquests mòbils fora de les aules. No és una mica quina és la relació que tenen els infants i adolescents durant el PAC Jove i el casal de cultura, el casal d'estiu, disculpa Mireia, amb les pantalles i en aquest sentit quines són les directrius que els hi doneu? Bueno, nosaltres amb la franja d'edat amb què treballem, que potser és la franja d'edat que ja et trobes que ja tenen mòbil propi, molts dels joves, hi ha una consigna claríssima, que a més informem ja a la reunió amb famílies, que és prèvia, que no han de portar mòbil. En el cas que l'hagin de portar perquè pel tema del transport, per avisar a casa, doncs el necessiten, el poden portar, però a les 9 del matí, quan arriben al casal, es deixen en una caixa, tancats i barrats, i perquè gaudeixin de tot el que és les activitats del casal i se'ls hi retorna un cop acaba l'activitat, en el cas dels que fan fins les 2 a les 2 i en el cas que fan els que fan fins les 3 fins les 3. Quan es fan les pernoctacions que sortim a dormir fora, doncs exactament el mateix. Aquests mòbils els requisen els monitors i els guarden ells. El que fa molta gràcia és que amb el tema de les pernoctacions, que ja ho comentaven també a la reunió amb famílies, que és que sobretot avisem que desconnectin les alarmes, perquè clar, comencen a sonar alarmes a les 7 del matí de 50 mòbils que tenen guardats en una bossa i bueno, és una anècdota així divertida, de dir sobretot desconnecteu les alarmes perquè si no comencem a les 7, a les 8, a les 9, a les 10 a sonar totes les alarmes dels mòbils. Però bueno, la consigna general del PAC Jove és fora mòbil, a gaudir dels companys, de les companyes i de les activitats. I suposo que Mireia a l'escola amb els infants igual, són casos molt puntuals que potser és això que es queden una estoneta sols quan surten i les famílies per estar més tranquil·les els hi donen, però la veritat que no és una realitat en aquests moments.
Doncs a partir d'aquest dijous tornen els casals d'estiu, diguem-ho bé, i també al PAC Jove, les activitats d'estiu que ofereix l'Ajuntament de Vacarisses i que un any més hem pogut repassar amb la tècnica d'educació i la tècnica de joventut i infància, la Mireia Planes i l'Imma Izquierdo. Moltes gràcies a totes dues i que vagi molt bé, que tingueu un bon estiu. Gràcies, igualment. Molt bé, gràcies, bon igualment. Bon estiu. Segueix-nos a les nostres xarxes socials. Ens pots trobar a Twitter, Facebook i Instagram amb l'usuari @vacarissesaldia. Falta vora un mes i mig per un dels moments més esperats de l'estiu i segurament de l'any, l'eclipsi solar total que es viurà el 12 d'agost cap a 8:45 del vespre. Serà un episodi històric per primera vegada des de fa més d'un segle. Des del 1905 es produirà un fenomen astronòmic excepcional. Avui, per saber com es podrà veure i viure des de Vacarisses, hem convidat el director de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'Ignasi Ribas, que a més té passat a casa nostra. Senyor Ribas, bon dia. Hola, bon dia, què tal? A veure, la primera pregunta és obligada, que es fa molta gent. Vacarisses serà un bon lloc per veure l'eclipsi? Mira, un bon lloc des del punt de vista de que sigui total, no ho és. De fet, l'eclipsi serà total en el terç sud de Catalunya, és a dir, si ens imaginem una línia que uneixi Lleida amb Vilanova i la Geltrú, cap avall d'aquesta línia, serà cap al sud, vaja, serà total, i al nord d'aquesta línia, que inclou Vacarisses, no ho serà. Llavors, a Vacarisses el sol quedarà tapat en un 99,8%, és a dir, gairebé total, però no ho és i, per tant, cal no confondre la gent i dir que no serà el mateix esdeveniment. Un eclipsi total és quan el sol queda completament tapat, si encara que sigui un 0,2% de sol, doncs això, el sol encara brilla. És a dir, que no és un dels llocs millors des d'aquest punt de vista. No? Clar, aquí estem acostumats a veure el sol habitualment pondre's per Montserrat, la gran majoria de dies. Aquell dia, 8:45 del vespre, què hem d'esperar, doncs? Sí, això serà, des de Vacarisses s'ha d'anar un punt alt, perquè hem de tenir en compte que el moment en què el sol estigui a màxim de tapat, que comentaves tu abans, que és a 8:45, el sol estarà molt baix a l'horitzó, estarà només a 4 graus d'alçada, perquè ens fem una idea, és com estirar el braç i posar els quatre dits així de costat, doncs el sol estarà a aquesta alçada de l'horitzó. És a dir, que per veure el sol en el moment de la màxima, el que estigui màxim de tapat, que és aquest 99,8%, haurem d'estar en un lloc que tingui l'horitzó de la posta prou sense cap obstacle, no? Això vol dir que potser s'haurà de pujar cap a les caus o s'haurà d'anar a algun lloc o al cingle o en algun lloc on tinguem un punt de vista que sigui prou bo perquè el sol no quedi tapat. No? Per tant, recomanació, buscar un lloc amb altura. El moment més esperat, el punt màxim de l'eclipsi, que, com deies ara, en algunes zones de Catalunya serà total, al terç sud, aquí a Vacarisses es quedarà en aquest 99,8%, però això serà a 8:45 en punt. Quan durarà? Sí, mira, l'eclipsi en si, és a dir, l'eclipsi comença amb una fase que en diem de parcialitat, és a dir, que el que veurem una hora abans de 2:45, cap allà 7:45, és que comença a haver una mossegada, diguem, de l'ombra de la Lluna o de la Lluna davant del Sol. No? I aquesta mossegada cada vegada s'anirà fent més i més gran, és anar tapant més i més el Sol al llarg d'aquesta hora, és a dir, que la parcialitat començarà doncs, a 7:45 i la totalitat, la màxima part tapada del sol passarà a 8:45. Després es tornarà a començar a destapar més i més, però clar, nosaltres ja no el veurem, que es destapa del tot, perquè el sol es pondrà a les 9 del tot. És a dir, que el sol es pondrà parcialment eclipsat des de Vacarisses i des de Catalunya en general. Clar, serà pràcticament l'última hora del dia, pel que fa a la llum. Suposo que també serà qüestió de creuar els dits i que aquell dia no faci núvol, no? Que no estigui tapat i que tinguem un dia ben clar per poder veure-ho en bones condicions, no? Sí, això fa patir una mica, perquè hem de tenir en compte que l'agost és època de tempestes, que pot ser que en algun moment es formin les castelleres aquestes clàssiques i tinguem núvols que descarreguin i que llavors a l'horitzó doncs, podria ser que hi hagués, que des de Vacarisses anirem cap a l'horitzó, cap a Ponent, doncs allà quedessin restes de núvols. Si fos el cas, malament, no? I si no és el cas, doncs tant de bo puguem veure el sol bé. Mira, jo et diria que així alt per alt és un 50-50. Tenim la meitat de possibilitats de veure l'eclipsi com que no. Des d'un punt de vista de l'històric, estem parlant d'un històric meteorològic o climatològic i per tant això no és ciència exacta perquè l'any 2026 no sabem si serà normal o serà diferent. Però si hem de fer el cas de la història, doncs estem a la meitat de probabilitats, un 50%.
En cas que no tinguem sort, diguem, i acabi sent un dia tapat, un dia núvol, tot i així detectarem diferències? És a dir, es farà fosc abans de l'habitual, tot i no veure el sol? Sí, això serà molt evident, de fet. És veritat que he comentat que un eclipsi parcial, com el que es veurà a Vacarisses, no és total i que, per tant, sempre queda una mica de llum de sol, no? Però el sol queda molt esmorteït, és a dir, que el sol brillarà molt menys. I, efectivament, el que anirà passant és que a mesura que el sol es vagi eclipsant, cada vegada brillarà menys, i això serà molt visible. També la temperatura baixarà una mica abans, és a dir, tot el que sigui que tinguem menys radiació de sol ho anirem notant. I llavors també anirem notant coses curioses, Per exemple, l'ombra dels objectes o dels arbres o de les fulles, el llum que passa a través, va fent com un mini eclipsi i anem veient aquesta mena d'imatge del sol parcialment eclipsada. És a dir, que jo us convido a mirar ombres de la pròpia mà o d'uns arbres i anireu veient que allà hi ha com mitges llunes, no?, que són aquest sol que s'està eclipsant. I això en les fases parcials ja es veu perfectament. És a dir, que hi ha tot un munt de coses molt divertides a observar durant un eclipsi, encara que el moment clau no sigui ideal des de Vacarisses. Molt interessant. Ja per anar acabant, consells de seguretat, quines són les recomanacions que es fan en aquest sentit? Mira, això és el punt més clau, de fet, d'aquesta conversa que tenim, crec jo, a part d'explicar una mica com funciona l'eclipsi, és que recomanar fortament que la gent ho faci de manera segura. Observar el sol directament sense protecció és totalment que no, perquè pot ser perjudicial per la vista, evidentment, i tenir lesions, i també és que no a fer servir mitjans casolans, allò que la gent diu, no, una radiografia, amb un CD o amb una visa de soldador, res de tot això. S'ha d'anar amb ulleres homologades, que hi ha tota una normativa que fa que assegura que no ens entri cap mena de radiació que sigui perjudicial per l'ull, i aquestes ulleres homologades, si algú té interès, segurament en donaran a certs llocs, se'n poden comprar, en el moment que vagi arribant l'època, doncs segur que hi ha moviment d'això. Llavors, absolutament crucial fer servir mitjans segurs d'observació, mai mirar el sol directament, fer-ho sempre amb ulleres que siguin homologades per observar eclipsis. Perquè és realment una oportunitat única, no?, per veure un fenomen astronòmic històric, extraordinari. Ja no en veurem o viurem cap d'igual fins d'aquí a dècades? Depèn de com tinguis els teus plans de futur. Ara mateix els càlculs són l'any 2180, el proper visible. Difícil. Llavors, per tant, jo crec que està fotut, a menys que no viatgem a altres llocs del món a veure eclipsis, perquè cada any i mig se'n produeix algun de total a algun lloc del món. Si hem d'esperar des de Vacarisses, en aquest nivell de cobertura del sol, haurem d'esperar més de 150 anys. És a dir, que potser que ho aprofitem aquest. Doncs sí, ho aprofitarem. 12 d'agost, 8:45 del vespre, aquest eclipsi que a Vacarisses, com dèiem, se situarà al 99,8%. Ha estat un plaer avui parlar amb el director de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'Ignasi Ribas. Ignasi, moltes gràcies per tot. Bon dia. Un plaer, gràcies a vosaltres. Bon dia. Tens alguna queixa, història o recomanació sobre Vacarisses? Ens la vols explicar a Vacarisses Ràdio? Envia'ns un correu a vacarissesaldia@gmail.com. Entrem a la recta final del programa d'avui i ho fem, com sempre, amb la previsió del temps de la mà del Dani Ramírez. Dani, bon dia. Bon dia, gent de Vacarisses. Sol, cada dia molta calor, tot i que va una mica de baixa. Hem arribat al màxim les últimes 3 jornades, dissabte molta calor, diumenge, dilluns va ser el màxim, amb 36-37 graus de màxim aquí a Vacarisses, i aquesta nit hem baixat a 17 graus a l'Eixample, però 20 graus al poble. Per tant, 20 graus hem tingut ja una nit tropical, no baixar de 20 a Vacarisses ja denota molta calor. Normalment sempre estem per sota dels 20 graus, fins i tot a l'estiu, 17, 18, 20... serien temperatures de plena canícula. I avui la temperatura es pot quedar cap als 35 de màxima, molta calor. Tot això amb sol, a la tarda nuvolades darrere Montserrat, alguna tempesta pot arribar a la Noguera, potser a la Segarra, però difícilment les tindrem a prop. Per tant, no hi ha risc de pluja en aquesta rebella de Sant Joan, amb moltíssima calor, humitat molt baixa, tarda enmarinada, vent de sud-est que pot arribar als 30-40 per hora i, per tant, precaució pel tema d'incendis forestals amb tota la pirotècnia que sempre implica la rebella de Sant Joan o les fogueres. Bé, no canvia el temps dels propers dies, cada dia baixa 1 grau o 2, sembla que divendres, dissabte ja no passaríem de 32-33 de màxima, les nits al voltant dels 17-18, per tant ja hauria passat aquesta onada de calor, però en farà molta encara.
i potser diumenge tornem a pujar cap als 33 graus, 33 i mig. Per tant, calor forta, però no tant com els últims dies. I quan plourà? De moment no. Cap a dilluns, dimarts, dimecres de la setmana que ve, dimecres ja 1 de juliol, podríem tenir temps més variable, amb algun ruixat de tarda, poc probable, i la primera setmana de juliol no farà tanta calor i els ruixats podrien ser una mica més probables. Gràcies, Dani, i acabem, com sempre, repassant l'agenda d'activitats per aquesta setmana. Dijous es pintaran diversos bancs del nucli urbà amb els colors de l'Arc de Sant Martí. Es farà a les 5 de la tarda per commemorar el Dia Internacional per l'Alliberament LGTBIQ+. I a 5:15, al Punt de Vol, projecció del documental Petjades Invisibles i xerrades sobre l'evolució dels drets del col·lectiu. També dijous, ple municipal del mes de juny, començarà a les 7 de la tarda a la sala de plens de l'Ajuntament i també es podrà seguir en línia per YouTube. Divendres, festa a l'Orgull, al punt del migdia, lectura del manifest davant de l'Ajuntament i ja al vespre, festa al Punt de Vol. A les 8, vespreig amb DJ Fast Loop, a les 10:10, show de drag queens i també hi haurà sopar i servei de bar. Ja dissabte, vespreig i quinto musical. El bar del Casal de Cultura començarà a les 8 del vespre. I diumenge, concert d'estiu del Cor de Vacarisses serà a l'Església de Sant Pere a les 7 de la tarda amb la col·laboració de l'Orfeó Atlàntida de Barcelona. Doncs amb aquest repàs a les activitats de la setmana acabem el Vacarisses el dia d'avui, l'últim programa de la temporada. Nosaltres ja hi tornarem a principis de setembre. Recordeu que podeu recuperar el programa, tots els programes de fet de la temporada al nostre canal de YouTube i que trobareu més notícies i tota l'actualitat del municipi al nostre Instagram amb l'usuari @vacarissesaldia. Bona setmana i bon estiu. Que vagi bé, bon estiu.